Si no fem res al 2100, la temperatura mitjana del planeta pujarà 4 graus. El nivell del mar augmentarà en mig metre i 90 centímetres i engolirà zones costaneres on viuen més de 700 milions de persones. Hi haurà milions de refugiats i com que les àrees afectades també són les de més producció agrícola, pot ser que escassegi el menjar i també faltarà aigua. En fi, un panorama devastador, un futur gens optimista del qual no sembla que tothom en sigui conscient. Avui tenim convidats il·lustres, entre ells el senyor Martín Vide, catedràtic de Geografia Física de la Universitat de Barcelona. Aquí li volem llançar la primera pregunta, senyor Martín Vide. Aquests 2 graus que es planteja la cimera són suficients? ¿O de entrada ya el listo está muy bajo? Sí, bien, en algunos ambientes científicos se prefiere el grado y medio, 1,5 grados, siempre con respecto al periodo preindustrial. Pero es cierto que los 2 grados son muy redondos, es un número muy contundente y por lo menos se aspira a que la temperatura del planeta quede por debajo de ese umbral, a partir del cual muchos estudios indican que podría haber efectos irreversibles para el planeta. Yo personalmente no soy catastrofista, pero sí que lo que anuncian los modelos climáticos, que son la herramienta más potente que disponemos para saber hacia dónde evoluciona el clima del planeta, anuncian lo que usted ha dicho, incrementos de temperatura importantes, aumentos del nivel marino y efectos en general sobre la sociedad. Gemma, que també ens acompanya, la Gemma Puig. A veure, aquest any serà el més càlid registrat fins ara? De moment, amb els registres que portem ara fins l'octubre, doncs sí, sembla que serà el més càlid dels que tenim registres des de fa 166 anys. Podem veure aquest mapa del món, per tant, aquestes anomalies per sobre. Ara estem en registres del gener fins l'octubre a 0,86 per sobre de la temperatura normal. Per tant, tots aquests colors vermells són anomalies superiors al que seria lo normal. Per tant, aquest 2015 sembla que serà el més càlid que portem, però a més, si afegim el fenomen del Niño, el 2016 encara podríem augmentar més aquesta anomalia per sobre del que és habitual. I en aquesta gràfica podem veure, amb dades des de 1880, com la temperatura cada cop a partir de la zona preindustrial, a partir del 1990, veiem aquest increment cap amunt, que no parem de pujar, és la diferència és l'anomalia de temperatura i, per tant, des de 1990, tots aquests colors vermells indiquen que estem per sobre de la mitjana. Per tant, aquesta cimera de París, com deies, té aquest topall en els 2 graus d'evitar que pugi més la temperatura del que és normal. I també, una altra de les coses que té a veure és la contaminació. Es vol arribar a aquests contaminants, a reduir els contaminants al 2020, un 40% del CO2, i sembla que la Xina i els Estats Units són els que menys o que no volen arribar a aquest preacord, i en canvi avui mateix, ara mateix, fa una estoneta, hem rebut imatges de la Xina i podrem veure com aquí la contaminació és molt i molt preocupant, perquè es mantenen aquests nivells altíssims de contaminació i ells diuen que no voldrien arribar a aquest preacord no voldrien arribar fins al 2030. Per tant, sembla que els que haurien d'estar com més, potser més conscienciats, són els que volen arribar-hi una miqueta més tard. Per tant, aquests 2 factors, la temperatura i la contaminació, ben pendents d'aquesta cimera. També ens acompanya el senyor Josep Enric Llebot. Benvingut, gràcies. És director general de Medi Ambient i un veterà, de fet, de les cimeres de canvi climàtic. Ha anat a 7 cimeres. Què espera d'aquesta? Un canvi de tendència. La tendència de les últimes és que no hi havia progrés, no hi havia la definició d'un camí, i esperem que d'aquesta es defineixi un camí. No es podrà, m'imagino, no es podrà acordar tot, però un camí que ens porti a no poder superar aquests 2 graus centígrads. I per què ha de ser diferent aquesta que les altres? O per lo que ens ha comentat la Gemma i ens ha comentat els panels d'experts i la pressió social que cada vegada hi ha més gran. De fet, els escenaris de canvi climàtic, no els escenaris científics, sinó els escenaris socials, no estan canviant i no són diferents dels de Copenhague ni no són diferents dels anteriors. Però, clar, el temps va passant i no va passant en va, i per tant el temps per assolir solucions que socialment siguin acceptables des d'un punt de vista també de les transformacions que hi ha d'haver a la societat, cada vegada es fa més curt, i per tant vol dir que cada vegada la pressió social augmenta. Jo crec que a París
pràcticament en comparació amb altres cimeres del passat no es parlarà tant de ciència com sobretot de política, que és les solucions que hi han d'haver. I també ens acompanya en aquest debat la Maria Garcia, que és coordinadora d'Ecologistes en Acció. Quin acord seria un èxit, segons el seu parer i la seva organització de París? Bé, nosaltres pensem que no tenim tanta esperança que s'arribi a un acord, perquè som realistes, o sigui, les polítiques energètiques que tots aquests estats estan potenciant continuen basats en els combustibles fòssils. O sigui, el 80% de les emissions es deriva del gas, petroli i carbó. I aquesta política s'està expandint a tot el món. O sigui, Europa ara mateix està fent grans projectes d'infraestructura gasística, està impulsant el fracking, està impulsant les prospeccions marines. Llavors, no podem esperar un canvi en 2 dies quan tenen totes unes inversions amb Banc Europeu d'Inversions, etc., que estan anant cap a una altra direcció. Ja s'han obert en aquesta primera ronda d'intervencions diverses qüestions que ara de seguida analitzarem amb una mica més de profunditat. Volem connectar amb París, allà hi ha Joan Carles Peris, que serà, diguem, l'home de TV3 en aquesta cimera del canvi climàtic, aquestes pròximes 2 setmanes, en un context difícil arran dels atemptats a la capital francesa. Hi participen 191 països, cridats a intentar aturar l'escalada dels termòmetres a tot el planeta. Joan Carles, la cimera comença avui amb una reunió de caps d'estat i de govern. Ja hi són tots els que hi han de ser. Com ha començat aquesta cimera? Sí, fins fa ben pocs minuts han estat arribant els caps d'estat i de govern. Era encara ben de nit quan el president Hollande ha començat a rebre'ls aquí a Le Bourget. Ara ja són tots a la sala del plenari. Acaben de fer un minut de silenci recordant les víctimes dels atemptats del 13 de novembre i es pot dir pràcticament que la cimera ha començat formalment. Potser el moment clau o el moment més icònic serà d'aquí 20 minuts quan tots es facin la foto de grup que marcarà una mica la imatge de la cimera i l'inici d'aquestes discussions durant tots aquests dies. Com dèiem, són gairebé 150 caps d'estat i de govern. Un detall que potser ha passat per alt, fa només 2 setmanes n'hi havia confirmats menys d'un centenar que vindrien en aquesta COP21, aquesta cimera. Els atemptats de París, sens dubte, van ser un motiu més perquè molts caps d'estat, molts líders mundials volguessin també avui estar aquí i manifestar la seva solidaritat també en aquest sentit a França. De fet, la primera frase que el representant de Perú, que era el ministre d'Ecologia, el ministre de Medi Ambient de Perú, que era el president fins ara d'aquest grup de països contra el canvi climàtic, doncs ha estat el món s'enfronta a una doble amenaça, la del terrorisme i la del canvi climàtic. Joan Carles, escolta, justament, quin ambient es viu aquí a la capital després dels atemptats i que s'hagin suspès també les manifestacions previstes? Bé, després dels atemptats ja sabeu que es va decretar l'estat d'emergència. L'estat d'emergència inclou la prohibició de les manifestacions i també inclou unes mesures de seguretat extraordinàries que, de fet, s'haguessin pres igualment davant la vinguda de tants mandataris internacionals, però que, en fi, ahir hi havia una marxa prevista que es va anul·lar arran dels atemptats i, tot i així, es van fer algunes manifestacions. Simbòlicament es va omplir de sabates el que és la plaça de la República. La marxa que no es va poder fer va ser simbolitzada amb aquestes sabates, 10.000 sabates a la plaça de la República, una cadena humana que va degenerar després amb incidents a la mateixa plaça de la República. Avui, aquest matí, la prefectura donava una xifra de 317 detinguts en aquesta manifestació. De fet, no és que hi hagués 317 violents, sinó que dins els manifestants o entre els manifestants hi va haver una minoria que van tirar objectes contra la policia i aquesta va reaccionar carregant material antiavalots molt contundentment i els va encerclar en una zona, tots els manifestants en una zona de la plaça i els va anar detenent un a un. I de moment el balanç que hi ha és aquest de 317 detinguts que han passat la nit a comissaria i que a les pròximes hores, bona part d'ells és previsible que quedin en llibertat.
Molt bé, gràcies, Joan Carles, i bona feina aquests dies. Connectarem més d'una vegada per saber per què ens traslladis les novetats i els acords que es puguin o que puguin sortir des d'aquesta cimera. A veure, en som conscients de l'amenaça que representa el canvi climàtic. De seguida ho traslladem als nostres convidats. Abans ho hem anat a preguntar al Delta de l'Ebre perquè les projeccions que han fet els experts el situen com una de les zones més afectades. Mirin què passarà a final de segle si no s'hi posa remei. Les aigües submergiran bona part del delta. De fet, els efectes del canvi climàtic ja s'hi noten i com ho porten les persones que hi viuen? Aquí tenen la resposta. El canvi climàtic, aquí els productors de musclos i ostres i almejes al Delta de l'Ebre ja el notem ja fa temps i cada any se va acentuant. Com tots sabeu, tots els anys surten la mortalitat de musclos i les seues cries, i això ja s'ha tornat un precedent anual, sobretot a la bahia dels Alfacs, que cada any, en més proporció o menys proporció, ens han de gastar molts de diners en tornar a ficar cries per a tindre producció l'any que ve. A veure, si això va molt a més, si no es prenen decisions importants de ministeris, podria arribar a desaparèixer el cultiu de musclo al Delta de l'Ebre. Jo soc pagesa, tenim aquestes terres que ara estan inundades d'aigua salada perquè ens va entrar al mar l'última llevantada i, com podeu comprovar, durant tots aquests anys tenim problemes de regressió, de subsidència i ara al damunt el canvi climàtic. Per tant, nosaltres ja hem perdut moltes hectàrees de terreny. Jo crec que en uns 32 anys he perdut 11 hectàrees de cultiu i llavors, d'aquí fins on estava el mar, fa 45 anys o així, hi havia més d'1 quilòmetre. Sembla impossible, però és així. Jo crec que la natura no es pot frenar. La natura va cap endavant, al mar, de moment no hi ha fren, no es pot frenar. Amb el temps, clar, amb el temps, imagino que les generacions evitaran que tot això s'inundi, evitaran i faran, ha de canviar la cosa, no? Però el mar va avançant contínuament, no hi ha manera que el freni, no es pot frenar. Perquè això estem, clar, que aquí estem, ara que estem aquí, ja estem al nivell del mar, pràcticament. A 50 anys també és un lloc molt bonic i potser pels meus fills o alguna que tingui sí que repercutirà, però jo crec que no veuré el canvi. Jo diria que nosaltres, per almenys, no tenim futur. I no tenim futur perquè sabem que sabem, però no fem. Que ha d'actuar, no es fica d'acord o no ho té clar, i, per lo que sigui, les circumstàncies són aquestes, i es prefereix, ja de fa molts anys, que la mar vagi avançant i que el delta desaparegui. Aquesta és la realitat, avui. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió, que no sé si la compartiu. En som més o menys tots conscients, però no sembla que acabem de donar el pas per posar-hi remei? Sí, todas las encuestas a la población, cuando preguntan ¿es usted consciente de la gravedad del cambio climático? Un 90% de nuestros conciudadanos dicen sí, es un asunto grave. ¿Hay que tomar medidas? Un 90% también dice sí, hay que tomar medidas. A las empresas contaminantes, a las industrias, hay que ponerles en la buena línea y sancionarlas. Sí. ¿Está usted dispuesto a tomar medidas? Sí. ¿Y está usted dispuesto a dejar el automóvil mañana mismo e ir en transporte público? Menos de un 50%. Por lo tanto, de ser conscientes a tomar posición activa, a implicarse en el asunto, va siempre un largo trecho. Quin és el gran escull que hi ha ara? Realment hem de mirar cap als Estats Units, cap a la Xina, als països emergents, a nivell global. Després podem parlar de què passa a casa nostra i a nivell més ciutadà, però a nivell global, per què no s'ha avançat en aquesta qüestió tan important? A nivell global és evident, perquè aquests dos estats, agrupacions d'estats, són els que tenen les emissions més grans, però jo crec que fer això, pel que deia el professor Martín Vidé, és justament un error, perquè llavors dipositem la responsabilitat en altres, no? De la mateixa manera que quan mirem les imatges del canvi climàtic moltes vegades ens venen imatges que si del Pol Nord o de l'Antàrtida i ens parlen des de 2100. Clar, tots ho fem lluny en l'espai i lluny en el temps. Per tant, ens rentem una mica en les mans. Conceptualment pensem que és greu, però a la pràctica no. Jo crec que, malgrat que és veritat a nivell pràctic, aquests dos països i d'altres, no només aquests dos, són els que tenen la clau de volta de les transformacions, però ho hem de socialitzar entre tothom, perquè amb responsabilitats diferents, perquè és evident que
No tothom té la mateixa responsabilitat, ni històrica ni d'actuació, però tothom hi ha de posar el seu gra de sorra. L'escalfament del planeta, ara ens deies que aquest any, no, Gemma, serà especialment calorós. Hem de pensar que anirà sent així a la larga. La temperatura del planeta va aumentando de forma sostenida, pero de un año al otro puede haber variaciones. Por ejemplo, hoy sabemos que en el caso de Cataluña, las áreas más críticas en cuanto a los efectos del cambio climático son la que hemos visto, los deltas, el delta del Ebro por la elevación del nivel marino y luego la alta montaña, el Pirineo más elevado, donde algunas especies vegetales y animales no encontrarán las condiciones apropiadas para vivir. Incluso las estaciones de esquí. Seguirá habiendo buenos inviernos para los que practican los deportes de la nieve, pero todo apunta a que cada vez será más escasa. Por lo tanto, es un problema tan poliédrico. Antes comentábamos lo de los combustibles fósiles. Todavía se sigue subvencionando a los combustibles fósiles y eso hay que acabar con ello. Todavía cada Estado y de nuestros impuestos, de nuestro bolsillo, estamos cada año subvencionando de forma muy importante a los combustibles fósiles en lugar de hacerlo, que se hace pero en mucha menor cuantía, a las energías renovables. Recordem què són els combustibles fòssils, per situar-nos a casa. Bien, es fundamentalmente el carbón, el petróleo, el gas natural, cuyo consumo nos va muy bien porque obtenemos energía, pero al mismo tiempo se desprende uno de esos gases que contribuyen al calentamiento del planeta, el CO2, un gas de efecto invernadero. Por lo tanto, hay que cambiar en alguna medida o en gran medida el modelo energético y el modelo económico por otro mucho más sostenible. Aquí, claro, en estos momentos ha surgido el tema de la energía nuclear, que es cierto que la energía nuclear, que nos da electricidad, pues no emite CO2, pero no es la solución al problema, porque como sabemos los residuos nucleares tienen una problemática muy compleja y muy peligrosa para el planeta. Es igual que los motores diésel, que en un principio eran menos contaminantes para el calentamiento global, pero ahora sabemos que algunas partículas muy finas que emiten y también algunos gases que emiten son muy peligrosos para la salud pública, con lo cual es un problema muy complejo. Jo si em deixa dir, respecte d'això, hi ha un tema que serà clau a París. És a dir, podem estar d'acord i estem d'acord en el límit dels 2 graus, podem estar d'acord del canvi del model energètic, que ens anem a abandonar els combustibles fòssils i anar a energies renovables. Això conceptualment és molt clar, però quines conseqüències econòmiques i polítiques té això? Pensem que s'està parlant avui d'una manera molt clara de que probablement d'aquests combustibles fòssils, del gas o del petroli, doncs n'haurem de deixar disponible sense extreure'l allà on està. I això és un canvi des d'un punt de vista econòmic i de gestió de l'energia importantíssim, perquè fins ara totes les companyies o tots els països el que buscaven era tenir recursos energètics i recursos fòssils. I això el que ens està dient el canvi climàtic és que si volem atacar aquest problema, doncs hi haurà una part que no la podrem utilitzar, perquè si la utilitzéssim no seria una disbauxa. Els interessos econòmics estaran disposats a jugar aquesta carta? No. Voldria intervindre perquè, o sigui, portem més de 20 anys que les evidències científiques estan sobre la taula. No hi ha cap dubte, és una realitat, no és una catàstrofe del futur, és una realitat que afecta els ecosistemes terrestres i marins, que és el sustento de l'alimentació i els mitjans de vida de la població. Llavors, per què no s'està lluitant amb aquest tema? Hi ha una responsabilitat política, fonamentalment. O sigui, portem molts anys que a nivell internacional i els estats estan oferint solucions que són falses. Mercat de carboni on s'estan fent transaccions amb la contaminació o el tema tecnològic. Aquí tenim, per exemple, l'últim cas, el cas Volkswagen. O sigui, s'ha jugat amb la tecnologia com resposta, i això vol dir el mercat, com resposta a aquest problema, al canvi climàtic. I estem veient que la tecnologia no pot solucionar, té uns límits, igual que té límits el planeta. Perquè, en el fons de la qüestió és reflexionar, i això també és una evidència, és aquest model econòmic productiu que ha de canviar, d'extrema mobilitat
d'extrema lliure comerç on tu pots comprar una poma de Xile que podries estar produint aquí. O sigui, tot això, hi ha un mercat que s'ha de regular per qüestions socials de drets humans i ambientals. Com ara apel·laves més o menys indirectament als polítics i als governants, m'agradaria preguntar-li al senyor Llebot, en quant a secretari general de Medi Ambient i Sostenibilitat aquí a Catalunya, tenim la llei del canvi climàtic aturada, però què farem per arribar a aquest 40%, aquesta reducció d'emissions del 40% a Catalunya? Què es fa? Doncs polítiques de mobilitat, que s'esmentaven, polítiques de mobilitat. En el temps, d'alguna manera, ajuda, entre cometes, el que ajuda al tema de gestionar la qualitat de l'aire, i veiem que tecnològicament, com comentaves tu, hi ha uns límits seriosos i, per tant, hem de passar a l'electrificació, tendir a la mobilitat elèctrica al màxim possible, a la intermodalitat. Aquesta és una via, és una via pràctica d'ara, gestionar millor els residus. Per tant, per què gestionar millor els residus? Perquè això produeixen emissions, i tenir plans d'eficiència energètica en els sectors industrials. La llei catalana... Estem parlant de Catalunya, Estem parlant de Catalunya, sí. La llei del canvi climàtic preveu, que no es va poder aprovar, preveu l'impost de CO2 per vehicles. Preveu un impost de CO2 lligat a les emissions dels vehicles quan es compren, per tal que també els ciutadans, quan prenguem una acció d'aquesta, sabem que també econòmicament, perquè també ens té repercussió a la butxaca, que les emissions de CO2 no són gratuïtes. És el que es diu un primer pas molt modest d'internalitzar els costos de les emissions. I preveu també alguna sanció o impost especial per la indústria que contamina? Sí, tant, clar, això. Sí. Les indústries, de totes maneres, també s'ha de distingir que les grans indústries, les que en termes d'emissions les fan, estan regulades en el mercat europeu d'emissions, són les grans indústries. I llavors la llei, això no hi pot entrar-hi, perquè això és competència fins i tot en aquest moment de l'Estat, però també de la Unió Europea. I llavors el que gestiona la llei, o el que intenta gestionar, són el que es diuen les emissions difuses, que són de totes les altres, les petites indústries i les actuacions privades, diríem. I Catalunya, respecte a l'impost que dèiem, d'emissions dels vehicles, no hauria de tenir una millor xarxa de transport públic, perquè si no és una mica contradictori potser dir-li a la gent deixi el cotxe i utilitzi el transport públic quan no està ben connectat del tot, no? Falten algunes línies... Sí, i tant, és obvi. És a dir, que no direm una cosa per una altra, és a dir, tot són unes accions, unes actuacions, és a dir, el concepte està clar, la materialització del concepte ens podem trobar amb tantes contradiccions com problemes hi ha a les xarxes de transport públic, i són, és veritat. Perdoni, deixi'm dir una cosa, però aleshores el que intenta la llei és que el problema del canvi climàtic no és un problema de l'administració ambiental, sinó és un problema, una qüestió del govern. I, per tant, quan dic del govern, també de les polítiques de mobilitat, però també de les polítiques d'infraestructures de transport o de les polítiques de gestió de residus. És transversal. Això és el que vol fer una mica, que crec que, modestament, és novedós en aquest sentit, perquè arreu del món aquesta implementació en els governs que el canvi climàtic sigui un problema de tot el govern, no només de les administracions ambientals, és un pas que s'ha de donar per gestionar-ho millor. Per quina solució aposten els climatòlegs? Bueno, ahora mirando París, sobre todo para llegar a un acuerdo que sea vinculante, que sea ambicioso para contener el calentamiento en esos 2 grados, pero que obligue a todos los estados, que son todos los del mundo, a cumplir con esos compromisos, con esas contribuciones a la reducción. Que sea un acuerdo también, por otra parte, transparente, que podamos controlar lo que emite cada estado y que sea revisable. El mundo hoy día es muy complicado, muy complejo, muy imprevisible. Cualquier hecho en un lugar lejano del planeta puede cambiar continuamente la relación estratégica entre los diferentes estados. En ese sentido, que sea revisable, que no lo dejemos una vez aprobado, ojalá, que entrará en vigor en 2020,
Es decir, todavía durante un lustro... Que això és molt, no? Perquè el que es decideixi avui no s'aplicarà fins al 2020, no vol dir que estem perdent per aquí molts anys de... Sí, a veces ponemos la metáfora del transatlántico, ¿no? El planeta es como un transatlántico y cuando llega a puerto, en el último momento no podemos detenerlo, tiene mucha inercia. El sistema climático tiene mucha inercia. Todavía durante 5 años el planeta seguirá calentándose sin poner remedio, ¿no? Por lo tanto, creo que tiene que ser revisable, desde luego. Però el sistema polític també té aquestes inèrcies, Vull recordar que el protocol de Kyoto va costar 7 anys ratificar-lo, 7 anys, en el seu moment. Vull dir que... Doncs amb aquest ritme estem perduts. Estem perduts. O sigui, tenim... Nosaltres, de fet, veiem 3 línies que són claríssimes. O sigui, es parla que és un tema molt complex, però hi ha temes clars. O sigui, primer, combustibles fòssils s'han de quedar al terra. Si volem arribar al 1,5, que és on ja tindrem problemes irreversibles, han d'estar al terra. Els països continuen explotant, com ho he dit abans. L'altre tema, abandonament de solucions de mercat, d'intercanvis d'emissions o tecnològiques. Hem de canviar el model econòmic que ha de passar a ser relocalització de l'economia. O sigui, no podem continuar amb aquests intercanvis comercials que estan subvencionats amb un petroli que permet aquesta mobilitat extrema. I hem de recordar per últim cop que aquest tema, canvi climàtic, està relacionat amb el petroli, amb combustibles fòssils i amb tots els conflictes que tenen a veure. Contaminació, guerres, els refugiats... Llavors, si ataquem el cor, que són aquests combustibles fòssils, estarem solucionant grans problemes, grans reptes de la humanitat. I això, molta gent diu, no, és una qüestió d'una transició a renovables. O sigui, el model actual de consum i producció en renovables és inviable. O sigui, no existeix cap energia renovable capaç de mantenir aquest sistema voraç de consum i de producció. Llavors, hem de trobar canvis de relocalització de l'economia, la utilització dels recursos de forma sostenible, o sigui, l'obsolescència programada, no? Ens estan venent productes més eficients, però que en 2 anys hem de canviar. O sigui, hi ha molts fronts que han d'actuar, però, com deia ahir a la marxa que van fer a Barcelona, Arcadi Oliveras va dir el problema del clima és el capitalisme. O sigui, tan senzill com això. I mentre no regulem aquest sistema econòmic, que està desbocat, no trobarem cap solució. Això és el que ens ha portat des d'aquí. És a dir, si ara, d'aquí molts anys, el planeta encara existeix, gairebé podríem dir-ho d'alguna manera així, i algú fa una revisió de a on es va errar, a on es va fallar, és a dir, a on vam perdre o vam ser tan miops que no vam saber aturar-ho a temps. Verán nuestros sucesores hechos tan llamativos, por ejemplo, para la sostenibilidad, como que por la taza del váter echamos agua potable, que hemos potabilizado con un gran gasto energético, pues en lugar de utilizar otro tipo de agua, las aguas grises, que podríamos tener un pequeño circuito desde la pica de la cocina, pues echamos agua que ha costado mucho hacerla potable y la echamos para eliminar nuestras necesidades, ¿no? Y verán otras muchísimas cosas de falta de sostenibilidad. Yo creo que en este asunto conviene recordar esos 3 pilares, o 4 ya, del desarrollo sostenible, ¿no? Buscamos la eficiencia económica, por una parte, indudablemente. Buscamos, por otra parte, un desarrollo equilibrado, inclusivo socialmente, se dice, es la otra pata, economía, sociedad, y luego respetuoso con el ambiente. Y se suele añadir uno más, que es la educación y la cultura, que nos hará más conscientes de la realidad y probablemente moralmente con más argumentos para actuar en la buena direcció. Per tant, i per tancar, digui. Sí, no, jo volia donar una imatge, ja sé que no estarem d'acord, una imatge positiva, en el sentit que, a veure, estem en una crisi, el món ha passat moltíssimes crisis i molt greus. El que hem de tenir és la pressió necessària perquè aquesta crisi trobi solucions. I solucions jo crec que n'hi ha. Encara es pot aturar?
sí, es pot aturar, es pot modular. És a dir, el canvi climàtic estem al mig i seguirà existint. Seguirà existint. El que passa que no és el mateix quan parlàvem de graus que sigui 4 graus, que sigui 6 graus i mig, que en sigui 2 o que en sigui 1 i mig. Podem minimitzar encara una mica els efectes. Això es pot minimitzar. El que fa falta és la societat. Avui dia parlem del problema dels refugiats del futur. Perdoni, és que refugiats climàtics ja n'hi ha ara. No cal que parlem dels que vindran. Ja n'hi ha ara en aquest moment. És a dir, que aquest problema hi és. El que hem de posar, socialment, hem de posar la pressió perquè es trobin solucions que no són les mateixes pel món desenvolupat també que pel món que s'està intentant assolir. Hi ha persones que no poden tirar el vàter perquè no tenen aigua. Aquest és el problema on hem d'insistir. Sí, no, el tema és la pressió social s'està fent, però ahir va començar a París les negociacions a porta tancada. Abans deixaven observadors, ara han prohibit els observadors d'organitzacions ecologistes, organitzacions socials, agricultors, o sigui, les han expulsat, ja hem vist les primeres detencions a París. Llavors tenim una classe política que no vol sentir ni el món científic ni social i vol apostar. Ara trobarem l'oportunitat. Tots els partits en campanya electoral començaran a parlar de creixement econòmic. És el dogma que gairebé tots els partits llançaran. Ja estem cansats de repetir que el creixement econòmic il·limitat és impossible i està vinculat directament al consum d'energies fòssils. Llavors, es tracta de canviar el model actual, perquè si no hem de saber que la demanda energètica anualment creix un 1%. Llavors, en aquesta senda, cada cop aquest problema presentarà més i més, amb una situació on el pic del petroli, del gas i del carbó ja el tenim aquí i cada cop és més difícil d'extreure aquests. Llavors, els conflictes seran molt, molt més grans, com estem veient ja. Deixeu-me acabar amb una imatge que, en fi, tant de bo no acabi sent, no? Una projecció de l'aeroport submergit. Ho tenim preparats, companys? Sí, de l'aeroport submergit sota les aigües del mar a final de segle. Esperem que els acords de la cimera ho impedeixi, però seria aquesta projecció que veuen. Ara reien perquè... Bueno, yo estoy de acuerdo con lo que ha dicho. Con el profesor Llebot, en el sentido de que no tengo muchas imágenes que me permitan ser optimista tal como está la realidad, pero hemos de ser forzosamente positivos. Ser positivos significa ser activos, proactivos, implicarnos en este asunto para intentar resolverlo. Y además de la mitigación, hemos hablado de emisiones de gases de efecto invernadero que calientan el planeta, también está la otra parte de la adaptación. Ya en Copenhague se acordó destinar un fondo importante de muchos millones de dólares para intentar que los países más afectados por el cambio climático puedan hacer frente a esta realidad del mejor modo posible, reduciendo el riesgo de sufrir pérdidas de vidas humanas o también pérdidas de bienes. Javier Martín Vide, Josep Enric Llebot i Maria Garcia, també Gemma Puig, lògicament. Gràcies a tots. Aquesta és una qüestió que ens fins donaria, imagina't. Si a la cimera de París hi estaran, quan? 15 dies? Sí, 15 dies. Podríem estar 15 dies parlant-ne, però, en fi, esperem haver situat una mica la qüestió i també i sobretot conscienciar de la importància del moment, no? Missatges més o menys optimistes, més o menys pessimistes, però en el que tots estaríem d'acord és que cal que tots siguem molt conscients del que fem i de la deriva que pot tenir el nostre planeta. Gràcies a tots, ha estat un plaer.